La Bíblia situa a la Torre de Babel la diversitat de les llengües. En el llibre del Gènesi es diu: en tota la terra es parlava una sola llengua i es feien servir les mateixes paraules. Els homes es van dir: vinga, edifiquem-nos una ciutat i una torre que arribi fins al cel i així no ens dispersarem per tota la terra. El Senyor va baixar per veure la ciutat i la torre i es digué: tots formen un sol poble i parlen una sola llengua. Des d'ara, cap dels seus projectes no estarà fora del seu abast. Baixem a posar confusió en el seu llenguatge perquè no s'entenguin entre ells. Per això, aquella torre porta el nom de Babel, que vol dir confusió. És curiós com moltes cultures, fins i tot molt distants entre elles, expliquen històries similars. Per exemple, a la Grècia clàssica, tan bon punt Foroneu va fundar la primera ciutat dels homes, el déu Hermes els va ensenyar idiomes diferents i es va instal·lar la discòrdia. A Oceania s'explica que quan els polinesis van fundar la primera ciutat, un déu enfadat la va destruir i va fer que parlessin idiomes diferents. És curiós aquesta mania dels déus contra les ciutats. A l'Amazònia es parlava un únic idioma, però a mesura que els pobles van anar menjant ous de colibrí, van començar les parles diferents. A l'Àfrica, els bantús expliquen que es parlava també una única llengua, però que a causa de la fam, la gent va anar al desert, es va tocar el sol al cap i van tornar forfullant sons ben estranys que van donar lloc als diferents idiomes. Ja se sap que els idiomes dels altres no són res més que embarbussaments de boig. En la recerca de l'origen de les llengües destaquen els treballs del científic neozelandès Quentin Atkinson, que va estudiar 504 llengües de tot el món, considerant característiques específiques com els fonemes, l'estructura i altres paràmetres. Es va poder donar un valor i així les va poder relacionar totes entre elles. I matemàticament va resultar que cada una d'elles indicava quina altra llengua li havia influït més. El resultat era una mena de vectors que assenyalaven la direcció més probable de l'origen de cada llengua. I aviat es van formar davant dels seus ulls uns corrents que coincidien amb els corrents de les migracions humanes, però a la inversa. D'aquesta manera, tots els idiomes anaven assenyalant cap a un origen comú, cap a l'Àfrica. Era la confirmació d'una hipòtesi raonable. Les llengües viatgen i evolucionen amb els seus parlants.